www.pallapallares. Joder. Ah, machica. Machica. Ah, aquesta també machica. Bueno. Ah, que bé el color, veus? Ai, quines popes! Collons, a la carta! Hola, ballats! Hola, ballates! Farguet. Home, cago en Déu, on vas tan mal fargat? Farguet. Exhortatiu. Però què vol dir fargar-se? Fargar-se vol dir ficar-se la camisa per dintre els pantalons. Llavors, si no vas fargat, vas o desfargat o mal fargat. Desfargat vol dir directament anar amb la camisa per fora, els pantalons. I mal fargat vol dir portar-la per un cantó sí, per l'altre no. Llavors, anar fargat. Recapitulem. Si vas fargat, portes la camisa per dintre els pantalons. Si vas desfargat, portes la camisa per fora dels pantalons. I si vas mal fargat, és que portes a mitges. Ni una cosa ni l'altra. Ni vas fargat ni vas desfargat. Vas mal fargat, perquè portes un cantó que sí i l'altre cantó que no. O per davant sí i per darrere se't veuen les calces. Cri. A veure, on són los grills quan un els necessite? I sí, vale, haters, hi haters, aquesta també em va xicar. Hola, què tal? Vaig ser callona total. No passa res, només per un vídeo, no sortiré al carrer així. No hi patiu per jo, ja poc criteri que tinc, quan m'hi porto roba ampla. Sí, però aquesta em va xicar, però és només per fer el vídeo. No passa res, don't worry, be happy, Hakuna Matata. Farguet. Prou! Cago en Déu! Què mos diuen les mares quan érem xinalla? Ah! Ja sé com enllaçau. Una persona estropada. Torneu al vídeo anterior, que no sé per on... Aquí, bueno, és igual, ficaré per aquí. Si total... Feu memòria. Si no feu memòria, feu els deures i mireu la resta de pallaregades. I llavors ho entendreu. De lo contrari, és igual, ja ho explico jo, perquè soc una persona benèvola. Una persona estropada sempre va fargada. I jo, com que no sóc estropada, pues vaig o mal fargada o desfargada. École qua, muchacho. I de nou, moltes gràcies a la gent de la Camboleta per permetre'm utilitzar una de les seves samarretes per aquest vídeo. Arigato gozaimasu. Os ficaré aquí www.parlapallares.cat. Ara sí. Un potxo! Adeu. Likegeu si us ha xanat, subscriviu-vos si voleu i potxoneu tant com pugueu. Ale, ja està.